Les princeses també estiren pets. En tornar de l'escola, la Laura va cridar el seu pare i li va preguntar: Papa, les princeses estiren pets? Per què vols saber això? Li va preguntar el seu pare encuriosit. És que a l'escola corre un rumor, però abans d'explicar-te el que ha passat, vull que em contestis la meva pregunta. Crec que sí, que les princeses estiren pets. Va respondre el seu pare amb tota la delicadesa del món. No pot ser, pare. La discussió que hem tingut a l'escola era per això. En Marcel ens ha dit que la Ventafocs era una flatosa que estirava molts de pets. Totes li han dit que això és impossible, que les princeses no estiren pets. Però ara crec que potser en Marcel devia tenir raó. Pare, tu com saps que les princeses estiren pets? El pare, que estimava els llibres i les bones històries, com la seva filla, es va alçar de la cadira, va anar a la biblioteca, va mirar a la Laura i li va fer un gest amb el dit damunt dels llavis. Volia dir-li que havia d'estar en silenci. Al cap d'uns minuts de cerca, el pare va trobar un llibre que per l'aspecte devia tindre més de 200 anys. Què és això, pare? El pare va fer cara de misteri. Va anar amb la seva filla a l'escriptori, va tancar la porta de la biblioteca i li va dir amb un filet de veu: És el llibre secret de les princeses. Oh. En sentir aquestes paraules, el cor de la Laura es va disparar. El llibre secret de les princeses. I què explica aquest llibre, pare? Tots els secrets de les princeses més famoses del món. Fins i tot té un capítol titulat Problemes gastrointestinals i flatulències de les princeses més encantadores del món. Problemes gastrointestinals i flatulències de les princeses més encantadores del món? Què vol dir això, pare? En aquest capítol tenim alguns relats molt secrets sobre els pets que s'han tirat les princeses. Per quin vols que comencem? Per la Ventafocs, pare, per la Ventafocs. El pare va anar passant les pàgines del llibre fins que va arribar a la que buscava. La va llegir i li va dir a la seva filla: Te'n recordes de la nit del ball de la Ventafocs? Sí. Aquella nit, ella estava molt nerviosa. Abans d'anar al ball, s'havia menjat 2 barretes de xocolata que la madrastra tenia amagades dins el rebost. A l'hora del ball, el príncep la va estrènyer tan fort per la cintura que no va poder aguantar i es va tirar un bon pet, just en el mateix instant en què el rellotge tocaven la mitjanit. Caram, pare, això vol dir que el príncep no ho va notar? No, filla. I la Blancaneu, pare? El pare va passar algunes pàgines per arribar a la que buscava i li va dir: El menjar que cuinaven els nans era molt greixós. Els agradava la cansalada, la col bullida, els formatges de tota mena, tota classe de pastissos. La Blancaneus ja estava una mica farta de tots aquests menjars carregats de colesterol. Quan la madrastra li va donar a provar la poma enverinada, ni tan sols la va poder tastar. Es va tirar un pet ben pudent que va resultar supertòxic. Per això es va desmaiar. I per això els nans la van posar en una urna de vidre? Perquè ningú notés la pudor? Cau pel seu propi pes, filla meva. Com es atrevia el príncep a acostar-se-li tant, doncs? Doncs mira, aquí al meu llibre diu que el dia que el príncep va passar pel bosc i va veure l'urna de vidre, portava una grip descomunal i tenia el nas molt tapat. Caram, si no arriba a ser per la grip, la Blancaneu encara estaria dins de l'urna. Ja ho pots ben dir. Li va respondre el seu pare, tot convençut. I la sireneta, papa? El pare va buscar entre les pàgines del llibre i finalment li va dir: Era la princesa que millor podia amagar els seus problemes gàstrics. Quan feia aquelles revoltes i quan apareixien totes aquelles bombolles,
A la superfície deien que eren les algues, que es tiraven rotets. Però, encara que estiguin pets, papa, són les princeses més boniques del món, veritat? Ja ho crec, filla. Són les princeses més boniques de la Terra. Però fins i tot les princeses també es tiren pets. Ara bé, és molt important que guardis aquest secret i no el vagis explicant a ningú. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.